És en aquesta zona, tocada al cementiri de la Roca, on aquesta setmana la Generalitat ha començat a construir la nova parada d'autobús. Comptarà amb una plataforma de formigó que més endavant incorporarà una marquesina. L'obra és una reivindicació històrica del veïnat i l'Ajuntament, ja que fins ara no hi havia una alternativa segura al vehicle privat per accedir a aquest equipament. Per arribar fins aquí al cementiri municipal, que està apartat del nucli urbà, si no hi vens amb vehicle privat, amb vehicle propi, és molt difícil d'accedir-hi. Llavors ens trobàvem que moltes persones venien a peu per la carretera jugant-se la vida, perquè realment és molt perillós venir fins aquí a peu. Llavors ho vam traslladar, aquestes inquietuds i aquesta necessitat, a la Generalitat de Catalunya, i finalment doncs podem veure que ja han iniciat aquestes obres i que ben aviat serà una realitat. En aquesta parada s'hi aturaran els autobusos de la línia L51 i L52. Per raons de seguretat, la Generalitat només construirà una parada al carril de circulació que va en sentit Santa Agnès. És per això que, per tornar, les persones usuàries hauran d'agafar l'autobús a la mateixa parada i fer el canvi de sentit cap a la Roca, a Santa Agnès o a la Roca Village, depenent de la línia que utilitzin. Veurem que la parada està instal·lada just en aquest costat del cementiri municipal, just davant del cementiri municipal. A l'altre costat de la carretera no hi ha parada, per una bàsica raó, és que per motius de seguretat la Generalitat no creia convenient fer una parada a l'altre costat, perquè estem en una carretera on la visibilitat és molt reduïda, venim amb dos canvis de rasant i amb dos corbes molt properes, la velocitat dels cotxes per aquí també és bastant alta, llavors fer creuar persones per aquesta carretera seria molt, molt perillós. L'obra té un pressupost aproximat de 38.000 euros i un període d'execució previst de 8 setmanes.